Bé, avui iniciem les mobilitzacions a nivell estatal. Al matí hem estat mobilitzant-nos arreu de Catalunya. A nivell de l'estat de mobilitzacions hi ha una gran manifestació diumenge. A Catalunya el sindicalisme català ja ens hem mobilitzat per pressupostos justos, pel treball digne, però ara, davant del bloqueig de la negociació col·lectiva a nivell estatal per part de la COE, volem donar un missatge molt clar. O portem a la realitat allò que la COE diu que hi ha recuperació econòmica, ho portem a la negociació col·lectiva i, per tant, hi ha increments salarials dignes a la negociació col·lectiva, o hi haurà un bloqueig i, per tant, una confrontació a la negociació col·lectiva. El govern del Partit Popular, que sembla que encara no s'han adonat que no té majoria absoluta, un missatge molt clar. Necessitem la derogació de la reforma laboral perquè hi hagi veritablement creació d'ocupació i que aquesta sigui de qualitat. I al mateix temps, el govern del Partit Popular dir que no deixarem que juguin amb les pensions. Les pensions, si estan en risc, no és per un problema de demografia, no és per un problema d'ingressos, és per un problema de la reforma laboral que crea ocupació, precarietat, de baixa qualitat i salaris baixos. I, per tant, les pensions dignes vindran de feines dignes i no ens servirà el xantatge de plantejar retallades en el sistema de pensions. En conclusió, com que del Partit Popular no tenim gaire confiança i de la COE d'aquella manera, és la COE i el Partit Popular que han de decidir si hi ha diàleg social i hi ha progrés econòmic i social, si no hi ha mobilització, aquestes mobilitzacions aniran en creixement en lloc d'en detriment. Pel Partit Popular, segurament la reforma laboral pot ser una línia vermella, perquè és veritat que ha estat una llei que li ha anat molt bé als seus, perquè mentre nosaltres hem perdut el 25% de salari de mitja una persona que treballa o una persona que troba feina, el millor que en troba una feina troba el 40% menys de salari, els seus, les empreses de l'IBEX, estan incrementant els beneficis empresarials. Per tant, les línies vermelles, un que és roig, jo crec que les ha de situar en un altre nivell. Per tant, el Partit Popular, si vol sortir de la crisi i vol situar veritablement trencar amb les desigualtats, cal un mercat de treball sense la reforma laboral. Si no ho entenen per la via de la negociació, serà per la mobilització. En aquests moments, encara que sigui amb un punt d'una eficàcia no al moment, el Congrés de Diputats ja va votar aquesta setmana amb una línia política concreta i, per tant, jo crec que han de rectificar i és de savi rectificar. El problema és que segurament el Partit Popular de savi en política laboral i democràtica no en té gaire de savi.